Em dic Júlia Sudan Catalán, soc tècnica de telecomunicacions i sistemes informàtics. Actualment estic estudiant a ULAWOC Enginyeria Informàtica i també estic treballant en una enginyeria elèctrica de tècnica de mitja i baixa tensió. El que em va fer decidir tenir una carrera en el món tecnològic realment va ser que des de petit a l'institut fèiem projectes, aleshores va haver-hi un que era de fer un robot i presentar-lo a un concurs i vaig veure que se'm donava molt bé, aleshores els professors em van dir doncs endavant si t'agrada i a poc vaig anar fent més coses, més projectes i res, fins on estic ara. Professionalment estic treballant en tres àmbits diferents, diguem-ho d'una manera. Un, òbviament, és el meu treball del dia a dia, que és una enginyeria elèctrica, estic fent de tècnica de baixa i mitja tensió. I després, per la meva part professional, faig programes de UX i UI, és programació i una mica el disseny i prototip d'aplicacions i webs. I després, per una part meva també, la toco molt menys, és bàsicament fer una mica de suport a les nenes i dones en el món de la tecnologia. Jo no vull ser referent per ningú, ho dic des d'un principi, però sí que és veritat que m'encantaria ajudar a totes les nenes i realment, si puc ser mentora de qualsevol cosa, doncs ajudar-les en el seu camí, sobretot, i a que realment puguin ser elles dins d'aquest camp i que, contra més hi hagi diversitat de nenes, de noies i de dones, doncs molt millor per totes. A les dones realment ens hi fixen més com a treballs d'oficina. A mi no m'ha passat això, però sí que és veritat que hi ha una realitat, que és que hi ha moltes dones que tenen un tècnic de telecomunicacions o electricitat, només els donen treballs a fer un plànol de tal o fes el que sigui. Realment, el que li diré a una nena perquè opti per una carrera de ciència i tecnologia és que no tingui por ni al que li digui, ni realment a les matemàtiques, ni absolutament res. Que no tinguin por, els hi diria, bàsicament.